Comenci. Això, comencem. La decadència. La decadència. La decadència. La decadència de l'idioma ens va portar La decadència. a 3 segles sense quasi res de literatura a la nostra terra. Vivo sin vivir en mí, y tan alta vida espero, que no surco el mar, sino vuelo en un velero mercantil. Me encanta Shakespeare. La renaixença. ¡El señor Letra Ferida! ¡Ay, que de venir estic de vore! Però per què ho ha tocat si no sabia que estava bé? Per què? Però no tocar-ho. I no tocar-lo seria més tocar. Ell havia de clavar la bota fins l'entonal, la mà fins el colze i el nas, fins el forat. Això sí, toquejar la tecleta. Esperit que una caixa de masclets. Ei! Anem a fer una conferència que farà goig